hem volgut amb aquest acte és intentar homenatjar de la millor manera aquest 100 aniversari de la Revolució d'Octubre i hem cregut que la millor manera era donant actualitat en aquella revolució en base al poder obrer i la lluita obrera. Començar pel prefaci comunista el 1948 amb un fantasma recorre Europa, és el fantasma del comunisme. Aquesta frase inquietant de Marx i Engels donava peu a una realitat, que és que el capitalisme s'havia extès per tota Europa, per tot el món. La burgesia s'havia fet amb el poder en la immensa majoria de països desenvolupats i la classe obrera es començava a comptar per milions a les principals ciutats industrials d'Europa. La classe burgesa, que en aquell moment fins a llavors havia tingut un paper revolucionari i progressista en acabar amb les formes feudals de dominació, passava a tenir un paper reaccionari en el moment que ja havia aconseguit el poder i passava a utilitzar tots els mitjans estatals de la violència per mantenir aquell poder. S'obria, doncs, una nova etapa de la lluita de classes, com dic, el 1848, ja fa més d'un segle i mig. Es deia també al començament del llibre que la història de todas las sociedades de nuestros días ha sido la història de lucha entre classes. És la tesis fonamental encara avui en la sociologia que marcava aquell punt d'inflexió de la lluita de classes i la nova lluita de classes que estava per venir demà de la classe obrera. Fruit d'aquesta tesi, Marx i Engels passen a definir també el paper de l'Estat, que no és res més que el poder organitzat d'una classe social per oprimir a la resta de classes socials que no tenen aquest poder. Per tant, l'Estat no era una entitat neutral, no pot ser ni ha sigut mai un àrbitre entre les diferents classes en conflicte i no és tampoc un terreny de joc en què en funció de la correlació de forces es pot anar guanyant terreny. L'Estat era una eina de repressió contra la classe obrera, per tant. I per tant Marx i Engels definien en aquell manifest comunista la tasca fonamental que havia de tenir la classe explotada, la nova classe revolucionària que era la classe obrera. La seva missió era l'organització per la presa del poder polític i per tant per la construcció d'un país de la classe obrera i per la classe obrera. Si l'esclavisme i el feudalisme havien tardat centenars d'anys en poder caure, el capitalisme tenia unes contradiccions tan brutals dintre seu que en menys de 70 anys després de formular aquestes tesis ja se li va obrir la primera gran escletxa a nivell internacional. El 25 d'octubre del calendari rus, que ve a ser el 7 de novembre del nostre calendari, d'aquí 3 dies, farà 100 anys, els mariners, com ha mencionat l'Emilio, els mariners de l'acuirassat Aurora, que estava afincat a les bahies de Sant Petersburg, s'amotinaven contra els seus oficials, prenien el vaixell de guerra i disparaven les primeres salves contra el Palau d'Hivern, on estava reunit el govern de l'imperi rus. Començava així, amb aquest tret de sortida, fa 100 anys justos, començava l'assalt al Palau d'Hivern i l'assalt per la presa del poder per part de la classe obrera de l'imperi rus. El govern sabia perfectament els plans del partit bolxevic, els sabia a la perfecció. Tenia fins i tot un infiltrat dins del comitè central del partit bolxevic. I els bolxevics sabien també que el govern coneixia els seus plans. I ni així, ni coneixent tots aquests plans, van poder-hi fer res. Comparant-ho amb el joc del gat i la rata que hem vist els últims dies, buscant urnes o així, s'ha de dir que quan la classe obrera en armes té la convicció i té la força, no va d'espionatge la qüestió, no va de res d'això. Va de plena lluita de masses que surt al carrer i pren el Palau d'Hivern amb realment poca dificultat perquè la gran majoria de les defenses de l'imperi rus es van posar del costat de la classe obrera. Naixia així la primera democràcia de la història,
ho dic així, la primera democràcia de la història, perquè en cap altre moment de la història, d'una manera estable, les classes majoritàries de la societat havien estat en el poder. Mai en cap altre moment. I el que va ser de ben segur el fet més transcendental del segle XX va crear una fortíssima commoció a la classe burgesa internacional. Ràpidament, hem de tenir en compte que en aquests moments estaven en guerra mundial, ràpidament les burgesies internacionals es van aparcar les seves diferències. Ràpidament es van posar d'acord i ràpidament es van posar a enfocar el seu principal enemic, que era la nova poder soviètic. Hi va haver-hi fins i tot fins a 14 països occidentals que van entrar amb els seus exèrcits dintre d'un país que estava absolutament devastat. En una guerra civil, i ni tan sols així van poder acabar amb el poder de l'exèrcit roig, amb el nou poder soviètic. Així doncs, amb grans dosis d'heroisme, es va derrotar la reacció i es va construir el primer estat socialista. Es va nacionalitzar la banca ràpidament, es van nacionalitzar les principals empreses i les principals fàbriques, es va nacionalitzar les grans propietats de la terra. Es van implantar jornades laborals de 7 hores, es va posar la jubilació als 55 i 60 anys, es va escolaritzar massivament a la població, es va acabar amb l'analfabetisme en el país més atrasat d'Europa. Es van millorar enormement, i com en cap altre país, el dret de les dones. Es va industrialitzar massivament el país i tot això, donant una gran majoria de drets que abans eren inassumibles, no només en aquell imperi rus, sinó en qualsevol altre estat capitalista. La Rússia arruïnada, que era l'estat més pobre d'Europa, va passar en pocs anys a ser la segona potència mundial i en la majoria de qüestions socials la primera potència mundial. Les conquestes, però, no van ser només en caràcter intern. Les repercussions de la victòria de la classe obrera a Rússia les va notar tota la classe obrera i fins i tot a dia d'avui encara les notem nosaltres. La descolonització que es va produir i l'alliberament de centenars de pobles va aconseguir que moltíssims pobles d'Àfrica, d'Àsia, sortissin de la foscor i de l'esclavitud a la que estaven sotmesos pels països capitalistes i les democràcies capitalistes per passar a ser pobles lliures i en procés d'alliberament revolucionari. L'estat del benestar, que a dia d'avui se'ns ven com un regal que se'ns va fer, no és sinó la cessió que va fer la classe burgesa en els països occidentals en el moment en què li va veure les orelles al llop, en el moment que va sentir l'alè de la classe obrera en els seus països i a nivell internacional, perquè la classe obrera passava a exigir als seus països allò que en la Unió Soviètica ja era una realitat. Aquells drets que s'estaven exigint, la classe burgesa, per por, i només per por, va haver de cedir-los a la nostra classe obrera. Ara, a dia d'avui, que ja no tenen aquella por, ja no tenen l'espada de Dàmocles de la Unió Soviètica, veiem com es llencen com a hienes sobre els nostres drets, sobre les nostres llibertats, i tornen a arrencar-nos tot allò que ens havien cedit. I finalment, companys i companyes, la URSS va ser protagonista indiscutible del que va ser la derrota del nazifeixisme a la Segona Guerra Mundial. 40 milions de morts, que és pràcticament la totalitat de la població espanyola, van ser posats sobre la taula de les famílies, del poble soviètic, per poder acabar amb l'horror de la bèstia feixista. Això, que va ser gràcies a una superioritat moral i tècnica del socialisme, està marcada per sempre en els llibres d'història. I a dia d'avui, de fa moltes dècades, però sobretot en els últims anys, estem veient una forta campanya per borrar aquesta realitat dels llibres d'història. Per passar aquells que van ser col·laboradors o que van estar de braços plegats quan es perpetuava el genocidi i només van intervenir a Europa en el moment en què van veure
que l'exèrcit roig guanyava la guerra contra l'Alemanya nazi i passava a aniquilar-lo i a exterminar-lo de tots els racons d'Europa. Llavors, quan van veure que l'exèrcit soviètic podia fer això, van venir córrer cuita a desembarcar a Europa per salvar la meitat d'Europa del poder soviètic. Aquests són els que estan borrant la seva memòria de la història i estan intentant vendre'ns amb el seu cine, la seva premsa, els seus llibres d'escolars, una realitat que no existeix. Per tant, però, a part d'això, a part de totes les victòries que hi va haver-hi, hem d'admetre que a la Unió Soviètica també hi va haver-hi errors, també hi va haver-hi problemes, no? I la qüestió més òbvia és que la Unió Soviètica ja no existeix. Alguna cosa es va fer malament. Ràpidament, degut a la derrota de la Unió Soviètica, els teòrics, els pensadors del capitalisme van plantejar una teoria interessada sobre la qüestió. La Unió Soviètica, segons ells, havia col·lapsat. És una paraula recurrent cada cop que es parla dels anys 1991-1990, la caiguda del mur de Berlín. La Unió Soviètica va fracassar per les seves pròpies contradiccions internes, ens diuen. És a dir, el que ens venen a dir, el problema no vam ser nosaltres, el problema és que el socialisme era inviable. Amb aquesta teoria, el que venen a intentar deixar clar per els seus pensaments és que no hi ha cap alternativa al sistema actual capitalista i els seus teoritzadors van teoritzar el fi de la història que li van dir, és a dir, que fins llavors hi havia hagut lluites, però des que el socialisme es va enfonsar, o va col·lapsar, ja no hi haurà més conflictes en el món i estarem en un món de pau. Bé, ja portem unes dècades